El tràfic de passatgers de l'aeroport ha augmentat gairebé un 6,5% respecte a l'agost de l'any passat. Això significa un increment de prop de 200.000 clients, aconseguint gairebé 800.000 des d'inicis del 2019. L'augment anual durant aquest període és de 3 punts pel que fa al nombre d'operacions. Aquestes també creixen per acostar-se a les 1.800 aeronaus.